Carlos Gramaje. Bona tarda, Carlos. Fortius com gats. Molt bé. Carlos! Tornes aquí. El príncep! Si la femella avui ja tens amor! Ara només queda Maricel. D'acord. Said! Què és això? Said! Quin permís heu demanat per apartar-me del meu públic? Vigila! Said. El mar és com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals.